Hola, bon dia. Avui us volia parlar d'una reflexió força important. Això dels papers i dels immigrants il·legals és la merda més gran que s'ha inventat mai. Bueno, no, capitalisme, però... De aplastar el capitalismo. No tenir els mateixos drets, neixis on neixis, vinguis d'on vinguis, és absurd i incoherent. I que es mori gent pel mar, a vegades pel riu dels Estats Units, a la terra, a tot arreu, i a vegades siguin refugiats, és una incongruència molt gran. No tenir papers en una situació així és una situació, com diuen al Top Manta, de confinament. Perquè no pots sortir al carrer, perquè allà ets una persona il·legal. Qualsevol persona il·legal, com voleu que desenvolupi una cosa legal? No pots tenir una feina, no pots tenir un lloguer. Preocupes moltíssim per la sanitat dels teus fills, de qualsevol persona que estigui al teu voltant. Ells està patint tota l'estona. I hi haurà qui diu que s'ha de regularitzar el sistema per veure com gestionem aquests fluxes de persones, no? Fluxes? Flux? Perquè si no, el sistema no funciona, es desmunta, ja sigui per la sanitat, per la feina, pel que sigui. Però en sèrio, hem d'intentar mantenir el sistema a tota costa? O sigui, hi ha situacions irreals. Hi ha situacions que et fan plantejar-te, de veritat, vull mantenir un sistema que a sobre, perdoneu-me, però no és just. Sempre és molt fàcil fer lleis des del nostre propi privilegi, en aquest cas la llei d'estrangeria. I si el sistema actual és injust, imagineu-vos en una situació de crisi. Normalment qui més pateix és qui menys té. I això és veritat. I a vegades també hi ha el rerefons aquí del racisme, un racisme institucional. Queden molts passos, moltíssims passos. Alguns estats, per exemple, han vist amb bons ulls regularitzar, legalitzar aquestes persones en certs sectors, ja sigui l'agrari, el sanitari, però tot per pur interès i fins i tot regularitzar-los de manera temporal. Quina incongruència més gran hi ha en això? Intentar aprofitar de persones que estan al teu país per després tornar-les com el forat negre de la il·legalització. És una tonteria molt gran. I per això us dic, crec que hem d'anar tots a una, i ningú s'ha de quedar enrere. No tots partim de la mateixa base, no tots arribarem al mateix lloc, però no podem deixar gent morint-se pel camí. Em sap greu, si el nostre progrés depèn d'això, és un mal progrés, no hem de progressar en aquest sentit llavors. En tot cas, us animo a informar-vos de les campanyes de Top Manta i de Casa Nostra, Casa Vostra, que busquen una regularització d'aquesta situació, però des de fa molts anys ja. I que tingueu un molt bon dia. Gràcies.